Prop de 200 alumnes van omplir aquest dissabte el PAF 3 de la Rambla del Celler amb la 6ª trobada local de dansa hip-hop. Es tracta d'una jornada amb caràcter plenament lúdic i que vol ser un punt de trobada per a tot l'alumnat i els grups de Sant Cugat d'entre 9 i 12 anys, que realitzen cursos de hip-hop a les escoles de dansa de la ciutat. Les escoles fan una activitat setmanal, i llavors, a part de les escoles que participen en el programa de Team Partners, hi ha també altres escoles que també fan hip-hop a la seva escola, i llavors doncs, fem una trobada a nivell de Sant Cugat i participen escoles tant de Team Partners com escoles que no treballem a Team Partners. Hi ha una trobada al març, que és a nivell comarcal, i després hi ha una trobada final, que és la Festa Cluenda, que ja coneixeu aquí a Sant Cugat. Els ballarins van posar en pràctica tot allò que havien après als seus centres durant aquest primer trimestre i van presentar al públic una coreografia d'uns 2 minuts de durada. Aquest és ja el 6è any que s'organitza aquesta trobada, que està organitzada per l'Ajuntament de Sant Cugat a través del programa d'esport escolar que organitza l'Oficina Municipal d'Esports per a Tothom, l'OMET.